Des dels 8 anyets vaig començar a jugar a waterpolo, vaig seguir jugant i als 16-17 vaig tenir l'oportunitat de començar a agafar algun equipet i vaig començar aquí a fer les meves primeres aportacions al club com a entrenador. La cosa va anar sortint bé, li vaig anar agafant gust a la cosa i em vaig començar a treure tots els títols, totes les titulacions i vaig anar seguint fins a acabar sent responsable de la cantera aquí a Olot. Al cap del temps, fa 3 anys ara, em van arribar un parell d'ofertes, una de Marbella i una de Bilbao. Em vaig decantar per la bilbaïna, per el Club Escarxa, on fa 3 anys que estic. I molt bé, molt a gust. Porto un equip de Primera Nacional, en sóc el director tècnic del club, junt amb l'Isusco Arias. Crec que fem un equip molt bo. I els objectius es van complint, de manera que estic molt il·lusionat i amb moltes ganes de seguir treballant on estic. Bueno, jo mentre vaig estar aquí amb l'Olot, crec que van fer molt bones temporades, portant els equips sempre de l'1 al 8, moltes ocasions. També vaig estar, en alguna ocasió, vaig ser col·laborador de la Federació Catalana. Guardo amb molta il·lusió i molt de carinyo un torneig que vam anar a la Vi a Marbella, un torneig europeu, un torneig internacional, on vam jugar a la final contra el Rari Nantes Ori, que ara me'n recordo, encara m'ho recorden els nanos sempre que vinc per aquí. I una mica és això, crec que la gent de Bilbao va veure en mi una persona que cuidava la cantera, que estava molt il·lusionat, però a part d'això una persona que demostrava que cuidava les persones abans que l'esportista, no? I volien algú amb això, que contagiés il·lusió, que contagiés grup, i després enfocar-ho a l'esport del rendiment. Crec que la situació que necessitava l'Escarxa fins al moment era aquest, buscava un perfil com el que jo els hi podia portar, i la veritat és que el meu currículum, per així dir-ho, no era molt extens, però era el que necessitava el club de Bilbao. Mèxic, el de Mèxic és, com t'ho explicaria, vindria a ser com un campus de waterpolo d'uns 10 dies, i m'han convidat junt amb dos entrenadors, dos monstres, per així dir-ho, del waterpolo nacional, com són el Manel Silvestre i el Dani Esforzado. Buscaven també una tercera persona que tingués una mica així el perfil de tenir bon rotllo amb la mainada, de que tingués enganxo amb la mainada i que, bueno, vulguis o no, tingués una mica de currículum, i van pensar en mi per aquesta aventura, per així dir-ho, i estic molt il·lusionat, tot sigui fer currículum, tot sigui conèixer món i tot sigui waterpolo. Sí, la veritat és que jo no era un gran bon estudiant, però l'esport sempre m'havia cridat molt l'atenció, l'esport i la psicologia en l'esport, per així dir-ho. I va ser acabar batxiller, vaig començar a fer un cicle de grau superior d'esports, em va encantar i ja vaig veure que la meva vida tenia que estar encaminada per aquest camí. Després van venir els títols de natació, títols de waterpolo, vaig treure-me també el d'àrbit i bueno, la meva vida sempre ha estat lligada amb el món de l'esport, per així dir-ho. El waterpolo és un esport que aquí a Espanya hauria d'estar més reconegut per la quantitat de títols que s'han assolit. Medalles olímpiques, són campions del món, i crec que no se li ha donat mai el bombo que crec que se li hauria de donar. Tot i així, Catalunya sí se li dona, crec, i és una de les comunitats més fortes parlant del waterpolo. La llàstima que tenim nosaltres, per exemple, a Bilbao, és que som un nucli on estem nosaltres i poca cosa més. Els nuclis forts aquí a Espanya estan a Catalunya i a Madrid. Nosaltres estem així. Per això sempre dic amb molt d'orgull que té molt de mèrit el fet de que un esport amb tan poc ressò i una ciutat com Bilbao, que està apartada dels nuclis forts, el fet de que estiguem a Primera Nacional, crec que és un motiu d'estar orgullós.